El Port d'Arenys és un dels que menys deixalles treu en la pesca d'arrossegament de tota Catalunya. Així ho determina l'estudi de l'Institut Català de Recerca per la Governança del Mar i l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, en el que s'ha caracteritzat les deixalles marines pescades accidentalment per embarcacions d'arrossegament i del que es conclou que en pràcticament totes les pesques, un 97%, s'extreu brossa. Tot i la proximitat amb l'àrea metropolitana de Barcelona, en la que hi ha un volum de residus per sobre de qualsevol altre punt de la costa catalana, les pesques d'Arenys extreuen una quantitat molt baixa de deixalles. L'únic port que treballem al Maresme és el d'Arenys, que és el més important de la zona. I curiosament el que hem trobat és que surten molt poques deixalles en les pesques que fem Arenys, amb les pesques d'arrossegament o d'arrossegament. No sabria dir el motiu exacte, perquè la veritat és que ens trobem a prop d'una zona molt concentrada com és l'àrea metropolitana de Barcelona, però sí que és veritat que la quantitat de deixalles que apareixen en aquestes pesques és molt baixa comparada amb els ports del costat i sí, amb la mitja de tota la costa, diria. L'estudi revela que la major part dels residus que la pesca extreu del fons del mar de manera accidental són plàstics. Dins d'aquesta categoria predominen les tovalloletes higièniques, que no són biodegradables. A banda del predomini del plàstic, els investigadors reconeixen que les embarcacions han arribat a extreure objectes de tota mena, des de roba, sabates, ninos, bicicletes, rentadores i fins a neveres. El fons marí s'ha acabat convertint en una mena d'abocador pels més irresponsables. Tot el que es llença al mar es pot arribar a desplaçar fins a l'altra punta del món, però continua malmetent el fons marí i els organismes que l'habiten. De fet, avui dia es continua trobant carbó de les embarcacions de vapor. Les deixalles marines són objectes o trossos, perquè ja s'han trencat, generats doncs, per nosaltres, i que s'han llançat a terra i que de terra arriben al mar. O sigui, el mar és el destinatari final de moltes coses que nosaltres o bé llancem a terra o bé llancem en, jo què sé, pel vàter o per altres sistemes aquàtics, però el mar sempre és el destí final. Llavors, el llançar a terra inclou, doncs això, llançar-ho amb un vàter, un objecte que no toca, com podrien ser aquestes tovalloletes. Els estudis com el de l'Institut Català de Recerca i l'Institut de Ciències del Mar són claus per combatre el problema que tenim al davant i l'objectiu dels investigadors és la prevenció, el monitoratge i l'extracció dels residus com a eines per abordar la concentració de deixalles al fons del mar. A més, es treballa en la consolidació de les flotes d'arrossegament com a peça clau en la implementació d'estratègies conegudes com a pesca de deixalles de forma no intencionada, unes estratègies que pretenen reduir les deixalles marines involucrant el sector pesquer.